perquè aquest any ja han assassinat més de 40 dones. Perquè volem que se'ns jutgi per com juguem i no pel nostre físic. Perquè volem unes graderies lliures d'insults sexistes. Perquè tenim tot el dret a jugar, a entrenar i a ser àrbitres a qualsevol partit. El dimarts 27 esperem el Jaume Tubau per dir sí a la igualtat i no a la violència masclista. T'hi esperem per dir que no és no.